Bueno, nens, benvinguts a aquest 26è episodi del The Garage, nou episodi de nou als estudis de Cugat Media i amb una nova perspectiva ens seguim adaptant una mica a l'estudi amb un gran convidat, aplaudiment per Antrax. Grande, Antrax. Antrax en sons. Sí, home. Antrax, convidat d'honor que ja fa temps que ha de venir al The Garage. Sí, i tant. De fet, ens ha fet el favor de venir in extremis. Soc un substitut. No ets un substitut, simplement hem intercanviat dies perquè teníem un altre convidat. I ja està, no passa res. És un bon eufemisme. No, és així. I a més ens ha portat sorpreses. Això ja m'ho direu vosaltres. O sigui que som-hi. Doncs bueno, comencem. Vamos. Welcome to the garage. Bueno, Antrax, explica una miqueta què ens has portat. Com que feu apologia de l'alcohol, doncs us he portat un regal. Hem de provar-ho, això? Òbviament. El provem ja? Aquest got és el teu. Sisplau. Aquest que feu, doncs... Uau, Després fas una explicació, no?, del que és i tal. olora una mica, olora una mica olora una mica A veure, cul. sobretot, Us haig de dir que ho he fet jo. Riera ja ho ha provat. Tu, això està Com que boníssim. el River ho ha Espera, provat? espera. Això està boníssim. Què vol dir això? Bueno, l'olor fem un és brindis. terrible. Fem un brindis pel The Garage i ho provem. Vinga, Vinga. tenifresi. I amb cuidadito. Salut. Amb cuidadito. Salut. Salut. Vinga. Tu, això està molt bo, Ojo. I se m'ha tallat el micro, no te-lo a mi. Que no, niño, que se t'escolta bé. Els micros, són els cascos. Això. Ah, doncs està bo, Entres. Bueno, estic escoltant. Aviam, què collons penses que portaria aquí? Si no està bo? Però és com un... Està bo, està bo. Com un... No et sabria dir què. Porta fresa segur. O, no, frambuesa. Que té molt millor gust que l'olor. L'olor és... Sí, s'ha de dir que està bo, A mi m'agrada. Aquí li ha tocat la fresita. A mi m'ha tocat. Ai. Li he ficat a ell. És especial la fresita. Porta alcohol, això? No per l'alcohol. Llavors, Però per què què és o no? has tirat l'apologia a l'alcohol? És kombucha. Ara, deixa'm escoltar a mi. Des de fa Tothom és Riri? un parell de mesos que m'he dedicat a... Bueno, m'he dedicat, tampoc és una gran complicació. A mi m'escoltes. Projectes Antrax, Sí, bàsicament. Una pregunta, quantes coses t'has dedicat tota la vida ja? No, això és compartit. De fet, va ser de la Sílvia. La teva vida laboral deu ser una barbaritat. Bueno, intento que els meus hobbies vagin amunt i avall. Si em permets, jo et diria o que ho deixis o que t'ho acabis. Però no estiguis amb el got a la En boca. cap cas. O les dues. Mira, Però... podem aprofitar la pregunta... Quantes coses has fet a la teva vida per introduir una mica el convidat? Coi, si vols. Sí. Què sabem d'entres? Què vols, que t'expliqui jo? Sisplau. No, per la gent que no el coneix. Em farà molt feliç, això. Bueno, jo crec que a Sant Cugat no hi ha ningú que no coneixi Oriol Antrax, i més és una persona que ha freqüentat aquests estudis bastant més que nosaltres. Ala. Sí, perquè, ens de fet, passem, quan ens hem passem. arribat, la jefa ha vist a l'entrada i ha dit, hòsties, Literal, Quant de Jo temps? feia 37 anys que no et veia, no? No, feia uns quants anys que no ens veiem, sí. Sí. Anna Ferrer, Bueno, és igual. Vaya puto Dóna gelós. toc. Déu-n'hi-do. La comparativa és magnífica. Magnífica. Bueno, Antrax, descriu-te tu una miqueta. No, sisplau, això no es fa un Nosaltres, mateix. jo puc dir el que he compartit amb tu aquesta vida, Això, que sisplau, bueno, comparteix. nosaltres, que Hi ha més suficient per presentar-me, més suficient. hem conviscut, hem compartit moltes estones de basquetbol, Moltes. sobretot des d'on ens hem conegut, i això ens ha portat a grans moments, una gran amistat, a viatjar món, hem anat a la Índia unes quantes vegades, Sí, i tant. i bueno, hem anat a bodes junts, També, sí, això és una experiència única, també. i ens has fet qüestionar-nos moltes coses a les nostres vides, moltes vegades. Moltes. Perquè si Molt una filòsof. cosa té entràs, és que, bueno, et fa pensar. et fa pensar, sap de tot. Tipo, Bueno, És el xoques. Sí. Llavors, si vols, Serà la teva comparativa de personatge. per acabar d'introduir-lo està bé que podem ja tirar cap als personatges que t'hem buscat, i no vull començar. Jo començo, si voleu. Vinga, dale, Ferro. Com així? Per mi, entràs, tant a nivell físic, inclús una mica a nivell d'actitud i d'aura, és Pablo Iglesias. Hòstia, vaya llançada. Barbita, cueta, que ara ja no. No, ara. Aquest flow de, saps, de misticisme i de, Hòstia, de Pablo puto Iglesias, amo. misticisme. De populisme, Sí, una mica també.
Vale. Però la vas en positiu, de Pablo Iglesias. Vale. A ver, a mi m'ha agradat, però... A ver, niño. Jo tiraré... Que cabrón, aquesta va durar. Jo tiraré... Em dona molts vibes a tu, també. Però també la part divertida d'Oriol Antras. Que estem parlant molt de la part filosòfica i Oriol Antras té la part cachondita. Te fa molta gràcia. Jo crec que Antras és una mica... Com es deia? Follet tortuga. Follet tortuga. Hòstia. És un grande aquest, eh? Grande fet. Com ho veus, River, tu, Follet tortuga? Ho compres? Bueno, em recorda més al Checa que... De fet, el vam comparar amb Sí, el jo crec, sí, Tortugues. diré que sí. Jo he tirat per la mística una mica i per aquesta figura aura de dir, buah, aquest tio ho sap tot, i a més, comparativa física no, però bueno, una semblança és Albus Dumbledore. Ara, A mi em jo el tenia. recorda a Albus Dumbledore. I a jugador de bàsquet, que us diré un altre, és Gigi Datome, però mal. No m'ha agafat ni un rebot al Lovin. Vinga, va, xafa. No m'ha ficat cap... Hauríem de treure aquesta estadística, eh? L'hauríem de treure, l'acte, si és. No es M'agradaria veurà, veure-la. no es veurà si te'ls va ficar Pots- tots punts. Jo t'asseguro que sí que te'ls va ficar. A mi, no. T'estava entrenant i sí que te'ls va ficar. No. A veure, Riqui. Pablo Iglesias. Vale, doncs jo no puc evitar tirar la mateixa així inicial que li vaig tirar a Marshall, que és que Antrax per mi és Jesucrist. O sigui, amb el cabell llarg, i molts d'aquí hem tingut la sort o desgràcia de veure'l amb boles, doncs tot el seu cos representa Jesucrist. Després he tirat una miqueta de ChatGPT i he dit, digue'm personatges amb sabidoria, m'ha dit Dumbledore, i m'ha dit Gandalf. Sí, Gandalf era la típica que Gandalf era- ningú M'ha volia, fet sentir ningú volia orgullós, tirar. ara. Igual que Samurai, era fàcil. Sí, Ja és Satanàs, un- Gandalf era clàssica. Tu tens, perquè- no, River? Sí, jo tinc. Aviam què em llença. Hòstia. És la primera de River, eh? És la primera, Ojo, River, eh? sí. No, aquí Bueno, jo he tirat d'algú que s'assembla una mica i que és interessant, que ha sortit al podcast de The Wild Project Ojo. i que es diu Aníbal Bueno. No sé si sabeu qui és. No. No. Bueno, tinc Bueno, idea. Fira foto, Pensava fira que anava a tirar a Mr. Tartario. Oh, sí. Hòstia. Sí, sí, sí. I és un, sí. és un tio que ha viatjat molt, que és com a escriptor, filòsof, tal... Un Lethal Crisis, però de Però mal. més edat. Però drogats. Jo us anava a dir que m'he quedat amb aquests personatges perquè quan he utilitzat l'app que acostumo a utilitzar posant la teva cara i que em digui personatges, m'ha fotut Carvajal, un actor negre molt famós, i... Se m'ha tallat a mi. Sí. Ara a mi, no. Drake. Drake. Terrible. Amb personatges. Ara en tres estaria bé que diguessis quin personatge t'ha T'ha agradat agradat més. Home, a mi, M'he quedat amb Jesucrist i Gandalf. el meu alter ego personal preferit amb diferència és Gandalf. Gandalf de Gris. Però Gandalf era fàcil. Sí, A hem de més, reconèixer que sí. si vols podem Sí. ficar una foto. La que més m'ha picat és sí, la de Pablo Iglesias. Haig de reconèixer que és Sí, una Déu-n'hi-do. figura que inicialment pues, vaig caure en gràcia amb ell, però al llarg de el del seu recorregut polític m'ha anat caient bastant malament, sincerament. No, sí. no buscava picar-te, eh? No, en absolut. Vols que fiquem la teva foto de Gandalf? Tens la meva Sí, foto de Gandalf? me la vas enviar tu. No cal, no? Bueno, com vulguis, no hi ha cap problema. Perquè es vegi la comparativa. La idea de dedicar-me a anar pel món vestint-me de Gandalf és un dels meus hobbies. Bueno, a partir d'aquí, anem a fer una miqueta... Vols passar tu a la teva secció primer? Bueno, cap problema. Jo la meva idea que era llançar-vos una pregunta. Fer-nos reflexionar, no? No, era simplement... a mi m'agrada molt doncs, sentir que creixo al voltant d'un grup i una comunitat que hem creat junts i m'agradaria escoltar el que ha significat per vosaltres el projecte Sant Cugat Índia. Sí, i què és el que ha canviat a la vostra vida o quin és l'impacte directe que ha tingut aquest projecte que hem creat entre tots? Doncs vinga, Richard, Pues- comença tu explicant una miqueta experiència índia. Experiència índia. A veure, jo tinc la sort de dir que sóc més veterà que entràs en alguna cosa, Sí, i sí, una i tant. cosa és aquesta, És en anys d'Índia. Des I de fa tant. poc. Sí, des d'aquest any. Que he anat 6 cops, tu vas anar a 5, Sí, no? i tant. I- Molt content que així sigui. I, bueno, jo crec que és un tòpic, però acabes veient que és veritat, no? El fet de tornar aquí i valorar petits detalls més, el fet de que els problemes ja no siguin tan problemes.
a vegades. I és això, sembla un tòpic, però és veritat, no? I a mi el que m'ha donat també a l'anar tants anys és com mica en mica anar agafant fortalesa i anar agafant emoció amb el projecte. És a dir, jo els 2 primers anys anava allà a fer campus, tal, no sé què, i no vaig agafar tampoc tant feeling amb la gent d'allà, i al tercer ja em vaig enganxar, que és quan va venir el primer el Ferri, jugaria? No, el primer tu. El meu primer, sí. Després ja vam estar 2 anys sense anar i va venir el Ferri i ens vam tornar a enganxar més amb la gent d'allà i a connectar més, i llavors jo ja era capa caiguda i cada any que vas és encara més gran l'emoció que agafes i tota la connexió. I això, em quedo amb això. Jo, completament d'acord amb el Riqui, i per afegir alguna cosa, et diria que també quan hi tornes, que al final és el cas menys del Niño, que només va poder anar un any, jo, per exemple, em quedo amb que al final acabes creant connexió amb la gent d'allà i és una cosa molt guai, saps? Que al final dius, no només és la cosa d'anar allà a fer el bàsquet, veure com el projecte creix, com les coses a la ciutat canvien, com tot va millorant, sinó que també acabes agafant carinyo, connexió amb gent i tal, i que has vist créixer o que ja eren grans, però que al final has creat una amistat i que al final també tens ganes d'anar allà a veure aquelles persones i que joder, que s'acaben convertint gairebé en amistats. Saps? Veure créixer un xaval 5 anys és molt heavy, dels 12 al 17. Sí, a un índio allà que no tenia bigoti i als 14 ja té bigoti. I 2 fills. No, ara en sèrio, per mi no ha significat tant com per vosaltres, per 2 coses fonamentals, jo crec, que és una, arena tot cop, i 2, que jo quan vaig anar encara no érem amics, jo anava a un altre club, és a dir, una realitat diferent a la que hi ha ara. Si jo anés ara, seria el triple de millor. Més que res, perquè estaria molt més en una salsa, podria aportar molt més, podria ajudar molt més, del que realment ho vaig fer. Llavors, que per mi va ser important, va ser l'hòstia. Però l'hòstia. Que entenc que per vosaltres sigui molt més emotiu i molt més important que per mi, ho és. Més que res, heu viscut unes coses que jo no les he viscut. Anar a l'Índia, no m'he anat els últims 2 anys amb amics, doncs en el moment que jo deixo de pertànyer a un club a Sant Cugat i me'n vaig a Sabadell, doncs perdo l'oportunitat, i ho hem intentat, però no hi ha manera. Llavors, us entendreu, i que per mi seria molt divertit tornar després de 2019, si anés l'any que ve serien 6 anys, però clar, fliparies. La realitat és que és difícil si no pertanys a un club vinculat a Egala, que tant de bo pogués ser així, tant de bo tingués l'oportunitat. Jo sí que és veritat que el 2020 anava a anar, o sigui, jo estava allà dintre, i al març va explotar el Covid, que ja ho teníem quasi tot fet, i ja estava tot agafat. I fins a l'última hora després es va allargar tot moltíssim, però nosaltres a l'abril-maig pensàvem que encara podia... Sí. Vinga, t'ets molt bé, estàs de puta mare, vas a anar a ballar. Cap a casa, Però, que ho entenc, que us envejo molt quan aneu a l'estiu, que jo m'he agradat, però que ho envejo, i m'hagués agradat molt viure una sèrie d'experiències, una sèrie de coses que vosaltres heu viscut perquè heu anat junts al mateix club, i jo, per decisions sempre, no he pogut tenir l'oportunitat. Ferrao. I ara m'ho l'entràs, tio, és que és la polla, tio. I per què t'has odiat? No, dit que és la polla amb tu. És el mestre de tothom, tio. Calma. Jo, per donar-li una perspectiva diferent, que òbviament és molt maco i quan vas allà et fa canviar la manera en la que veus les coses aquí i allà. L'altre dia vaig fer una reflexió que crec que tu em vas fer un dia, i no sé per què em va venir el cap l'altre dia, i és que toca molt els ous quan tornes aquí i al cap d'un temps t'oblides del que ha significat per tu estar allà. Això és heavy, Saps? Que arribes aquí i et ratlles per una cosa o et discuteixes per una cosa amb algú i penses, soc subnormal, saps? O sigui, quan estic allà és com que idolatro l'estil de vida d'allà i el poso pels núvols i vaig a muerte amb allò, però quan arribo aquí m'oblido. Saps? I és com que ho deixo de banda i torno a ser el mateix occidental de merda subnormal que ratlla per tonteries. Sí. Tampoc cal fustigar-se, no? No, però és això que dius... Al final som occidentals que... Sí, però quan estàs allà, estàs feliç, tio. Estàs molt més feliç. I et quedaries allà? Bueno, ho hem parlat més d'una vegada. Bueno, Ferri, a més, llegó como reserva y se fue como campeón. Tú a un principi no volies anar. Això era?
Bennett. Però perquè el Ferri no anava a anar i... No volia. No volia Això anar. recordo, que el xaval no volia I anar. va ser aquí a Gandalf, que va dir, tu vens i xapes. Sí, era el Roel. I tu, River? Bueno, una mica tot, no? Jo he sigut... Bueno, soc molt feliç quan vaig allà. La veritat és que m'oblida de tot. I és que no sé, vull dir... Estar allà, llevar-se d'hora, veure aquells nens i nenes feliços, pel simple fet que estàs allà, saps? Que dius, bueno, que a vegades ni els amics, saps? Et miren així. No, La segur, família, River, inclús, a segur, vegades. Segur. Vull dir, és molt heavy, no sé. I, no sé, estar allà, la cultura que és diferent, també mola, no sé. I, bueno, ja està, bàsicament. És que m'he pillat mirant altres coses i no estava molt concentrat. Digues tu també. Ho han dit tots i tu no. Sincerament, he llançat la pregunta, però jo tampoc tenia gaire clar la meva resposta, no? Però el que està clar és que per mi va generar una transformació personal bastant important, també seguint una mica el tòpic, no? La idea de sortir d'una mica, que no era la primera vegada que sortia, no? Però a l'implicar-me en un projecte d'aquesta magnitud, que inicialment era arribar i no sabíem què fer pràcticament, no? I dir, va, què creem aquí entre tots? No només nosaltres, sinó també, òbviament, les parts dels clubs d'allà de la Índia, no? I com podem interaccionar i fer créixer el projecte, no? I, bueno, a poc pues, sembla que van anar sortint cosetes i el que més m'ha canviat és el creixement amb la gent d'allà i amb vosaltres, no? El canvi que hem fet pues, bueno, transforma, no? I caient també en els tòpics, no? Vas allà i recordes que d'alguna forma queixar-te et pots queixar de tot, però no et dona perspectiva d'on estàs i de quin espai ocupes, no? I d'on estan i de quin espai ocupen ells i de quina mirada tenen ells cap a tu, de quina mirada tens tu cap a ells, te n'adones un munt de quina relació crees, no? Però no, sí. A mi m'han entrat unes ganes d'anar a la Índia ara mateix, però molt heavy. I a mi de plorar una mica. M'he ficat a riure perquè Una secció perquè no sabia com a... Jo el puto de Garage no m'havia... Saps? Això t'anava a preguntar, perquè L'he mirat així parlant amb la veu... Una Tendre. secció molt emotiva. A mi m'ha Tenia ficat sensacions, tu jo he tingut sensacions trobades, perquè m'estava posant tubet, perquè estava escoltant entrar i veig el gilipolles aquest rient i dic, de què estàs rient ara mateix? Per això, perquè m'he vist tubet dins del de Garage i he dit, el puto Entràs ha aconseguit venir al de Garage i ficar-nos tubets. Sí, cosa que no havia passat encara en cap moment. El que està clar és que si no vas a la Índia no saps el que és. No, això segur. I potser els oients que ens estiguin escoltant Sí, potser diran, els hi suda completament. vaya filets aquests que s'estan posant a plorar. Està veient a 5 y a tú 6 blanquitos tiran las de, bueno, es que los niños son felices con tan poco. Jo saps com ho tancaria? Sí, Jo saps com ho tancaria i passaria a la següent secció? Convidant a la gent que li interessi alguna de lo que acabem de parlar o no es cregui el que acabem de parlar, que ens ho preguntin. Pel carrer o quan ens vegin o ens obrin per WhatsApp. Com si fóssim... No, però que ens ho Leo preguntin. Messi. O sigui, jo a vegades sé de gent pues, que això, o jo abans d'anar pues, pensava diferent. Sí, això és veritat, això és veritat. Pues, si m'ho preguntes sabràs, saps? Sí, sabrà una mica més, que no... Bueno, ara 4 minuts el que he dit. Jo, per trencar una mica aquesta secció tubeta, faria 5 minutos de fantasy. Vale. Proposo 5 minutos de fantasy. Ara. No es pot fer. I a més, Ja que us siguin ràpids, perquè a més el nostre convidat d'avui Li suda la polla. li suda el fantasy completament. I Bàsicament. llavors ho volem comentar ràpid. Sisplau, Saps compartiu el ràpid. que és el supermanager de Lliga Sí, i això? sí, conec el que és. El mateix amb el futbol. Pues, Llavors, cada sisplau, setmana compartiu. fem 5 minutets, cadascú, tenim una lliga al 5, cadascú té el seu equip amb jugadors de futbol de la lliga, i llavors, doncs, bueno, aquí jo li puc fitxar un jugador al Ricky pagant... Però això ho esteu fent cada setmana, perquè jo us estic seguint i no... Bueno, vam començar la setmana passada. vale. Que per cert hem de fer Castillo Fantasy Niño i jo. Correcte. Hem de decidir. I per la setmana següent li toca A mi. a Ferrao. Ja tenim 3 acumulados. Digues com en cada Llavors, setmana. aquesta jornada, Hasselhar, que sóc jo, Hasselhar és el pare de Lamine Yamal, i llavors he quedat jo primer amb una pallissa absoluta Totalment. que m'ha col·locat en lideratge a la Lliga i vaig primer amb... Bueno, he fet aquesta jornada 83 punts. Fot dir i comentem el que va passar l'altre dia. Fot-li. Vale. Aquesta jornada
número, que no carrega el teu mòbil. No, Jo ho tinc, jo ho tinc. Nou, jornada nou. El Ricky ha quedat segon, amb 69 punts. El Tramas. Jaimitadas, que s'ha canviat el nom al Niño. Sí, Navarrosa... Tercer amb 60 punts. El River, quart amb 53 i jo últim amb 40 punts. O sigui que tenim ja... I la classificació general... Crec que segueix igual que la setmana passada. No. Ah, no? Ah, no, pues no tercer. Coi primer, Riera segon, jo tercer, Ricky quart i Niño segueix últim. La part baixa sí que... Saps què ha passat? Que s'ha ajustat tot molt més. És a dir, ara de l'últim al primer ja han 50 punts. Sí, jo anava tercer i ara vaig primer. I és com que s'ha ajustat tot molt més i està bé, perquè ara ja tornem a tu poder. La primera jornada va Llavors, ser una escabetxina històrica. per acabar de comentar així ràpid, jo vull dir que el dissabte vam fer un sopar pel meu aniversari i mentre estàvem fent una copa, a mi se'm van fer 3 clausulazos, és a dir, se'm van fitxar 3 jugadors a traïció completa perquè estava rebentant completament la jornada i se'm van fitxar 3 jugadors sense dir-me res mentre jo estava amb un roncol a la mà. Bueno, a mi em sembla una faltada de respecte bastant important cap a la meva persona. Qui van ser? Estàvem allà... Un i dos. I jo crec que el tercer vaig... Jo no, què dius? Vaig ser jo. Ah, doncs, Un tal de frutos, Però 18. això vol dir que un et va pentinar 2 jugadors i l'altre un, no? Sí. Tipo, perquè, i sense... no pots fer res. Tipo, hi ha una clàusula i si tu pagues la clàusula te l'emportes. Però tu pots pujar la clàusula Sí, i tot pots això. pujar la clàusula, sí. I el pitjor és que... Bueno, però, sí. El pitjor és que li vaig fitxar un jugador del Niño, es va enfadar moltíssim, quasi em pega enmig del carrer a Barna i em vaig fixar que ell m'havia robat un jugador abans, o sigui, no sé de què s'estava queixant. No, i a mi el Coi avui m'ha robat 2. Bueno, evidentment, és que m'he quedat amb 8 A més, jugadors a la el pobre plantilla. xaval no havia robat ningú. Perquè no hi ha més... No, sí, li havia robat el Coi un. Bueno, tipo, has de tenir el teu equip teu roster, de no? 11, sí. Llavors, doncs bueno. Jo el meu equip l'he canviat completament en una setmana, Bueno, A veure, com ens hem posat a clàusula, No, i no parlem més res. Jo dic que estic bastant content amb el meu equip, Jo també. Jo, ara que t'he fet clausulazos i tal, també. O sigui que, És un bueno, va, dret, bro. per això tancar-ho ràpid, aquesta setmana Castigo Fantasy per la Cabra del Bagdad, i que hi Ferrao, i ja està. Hem de promoure els nostres, que hem de decidir alguna cosa. Sí, no, abans de que es pengi l'episodi ha d'estar penjat. penjat a Castigo Fantasy. Pues Ferrao, si vols anem amb la secció que tenim preparada pel nostre convidat. Com que... Bueno, com has dit abans, tu ets un gran seguidor de temes rotllo Gandalf, Senyor dels Anillos i ara tal. quedaré fatal. M'he preparat 3 cosetes així, tontorrones ai. i ràpides, vale? Sí. Ambientades en el món aquest de, En el lore, fantasia. Fantasia en general. Sí, una Vinga. miqueta de tot. Vinga. Ciència-ficció, aquestes Vinga. cosetes. Començaré... Saps el que és un Fuck, Marry, Kill? No, ara mateix m'has pillat. Farem- Faré tres jocs, com si diguéssim, Ahà. vale? Un és un Fuck, Marry, Kill, un altre és un què preferiries, i Ahà. per últim un petit test del Senyor de los Anillos, a veure si ets tan entès friqui com com dius. dic, no? Sí. Molt bé, Ferri. Puc pillar Llavors, bastant. Fuck, Marry, Kill és fuck, sí, Sí? vol dir follar, Marry, casar-se, i Kill, matar. Vale? Jo et diré 3 personatges o 3 Sí. persones Sí? de... Bueno, ja t'ho dic, un és del Senyor dels Anells i l'altre de Star Wars, Vale. i m'hauràs de dir a qui et folles, a qui mates i amb qui et cases. Vinga, No va, s'ho va va. dir, no? S'ho va dir... Només jugaré. Però no sé els 3. Ara te'ls diré, ara te'ls diré. Tres de cop Has de me'ls triar diré. amb qui et cases, a qui et mates i a qui et folles. Primera, Gandalf, Sí, Legolas sí. i Gimli, que és l'enano. Molt difícil aquesta, Bueno, doncs espavila, perquè la que diré després... Bàsicament, em caso amb el Gandalf, em follo el Legolas i mates a l'enano, mato el Gimli, sí. Pues bona elecció, Jo crec que tothom aniria per allà. Sí. Bueno, no sé que tinguis gustos estranys i et vulguis follar el Gimli. No, però ja ha deixat clar que és un ananòfob. Ja està, no passa res. Totalment. A més, És veritat, això, no? a Gimli en el llibre té un paper molt més Pollon protagonista. com Gimli té un paper molt més sèrio que el que té a la pel·li. A la pel·li li ficaven una mica com a Ja, l'ano ja. cachondo. T'estem descobrint, Oriol? Com? Sí, sí. El enano cachondo, ha dit? Sí. No, està guasón allà, fot quatre guasón. bromes tontes. I... Vale, el següent Fuck, Marry, Kill és Luke Skywalker, Ahà. Darth Vader i Chewbacca. Home, tio, escolta... A no ser que tinguis gustos estranys una altra No, vegada. jo em casava amb Chihuahua. Ah, Chihuahua. Abracitos. A veure, des d'una perspectiva de personatge seria... Ojo, Em, ca... S'està imaginant... em casaria més amb Darth Vader
m'agrada molt Es l'evolució. casaries amb Darth Sí. Vader. Com a personatge molt És millor. top, és top. Em follaria el Luke i em carregaria el Chihuahua. No, Tot i pobre que Chihuahua, és tio. un icònic, el Chihuahua, és una Jo llàstima. me'n però casava ahí està. i l'abraces. Sí, És és peludet. veritat. Sí. No és un pèl abraçable, és un El- pèl de tirige. Pèl abraçable és obrir l'entràs. Pèl no abraçable és el fetitàlia de Chihuahua. Tu És com? la realitat. Vale, següent. El què preferiries? Són 3 preguntes, vale? Ahà. Què preferiries? Viure a l'univers del Senyor dels Anells sent un puto hobbit de merda? Perquè és de les pitjors categories que hi ha de personatge. Ahà. O viure a l'univers de Star Wars sent un soldat de la Legión que ho he hagut de buscar 501, que són els fiticaldis aquests que van de blanc, no? Els soldados de Darth Vader, no? Els Stormtroopers. És Sí, Stormtrooper. El Bolengo de National Fortnite. ¿Dónde? Què preferiries? Hòstia. Si un En aquest Stormtrooper cas, o un en aquest... Hobbit? És que un Stormtrooper... Home, tenen una fonta... Un Tenen una... Hobbit, tio... Un hobbit és una merda, M'estàs com un gaudint piano. moltíssim, Sí. tio. En un univers de la parra, ser un hobbit és millor ser un humà, saps, inclús? Uf, aquí tiraria més de Star Wars, suposo, Sí. pel personatge en si, eh? Fent un Stormtrooper, doncs almenys ets un Bé, pillul igual, Sí. però almenys vius una mica d'acció. I si el hobbit fos Frodo? Home, llavors tiro pel Senyor dels I si Anells, fos Sam? També. Uau, També. També. parlat, Només he vist la primera, eh? De fet, hi ha qui diu que el protagonista principal és Sam. Sam. Sí, sí. Llavors ets un Stormtrooper a disparar contra les Exacte. Almenys tens la pistola i participes. Sí, i ja està. Vale. Sí, sí. Següent. Passar una nit amb Gollum o amb Jabba the Hutt? Uau. Va, Gollum. Aquí seria Gollum. No estic entenent absolutament res. Jabba the Hutt Si estic jugant a un joc que jo... Però pel personatge, eh? Mira, Aquí Jabba the Hutt també és és el teu tremendo, moment. però... No, és d'atrás, no? Digue'm, el busco, tira-li. És Pablo Iglesias. Jabba the Tu Hutt és busca, un tu moc... busca Gollum. No, Gollum series, però... Jabba the Hutt és això. Xascos. A veure, perquè ara... Ah, sí. Per lo mismo personatge tiene un parecido razonable. I has dit Gollum, no? Gollum, Gollum, això, però per Gollum. l'impacte Gollum és que... duríssim, eh? Però és per l'impacte que també té el de personatge al Senyor dels Anells. Gollum té un... Bueno, Et Jabba the posa? Hutt és... Què vols dir? És un personatge increïblement principal de la història del Sí. Senyor dels Anells. Llavors Ja. passes la nit Però amb Gollum potser t'esgarrapa, et mossega... Bueno, Ja té, però la babosa aquesta en darrere ja No pot sé. igual. No sé, saps? O tu Gollum és fastigós, però que la babosa aquesta... Bé. Va, al Gollum li fot un cop de puny i me'l baixo ràpid. Però t'has de... Ah, és passar però una has de nit. dormir. Passar una nit. Sí, no a bracitos. Gollum és duríssim, eh? els dos són duríssims, eh? Ja, és que Els dos són un sí, nivell però ja l'ha estratosfèric. deixat, jo què sé, Clar, però em posa tanques una els situació ulls de... Tanques els ulls. Apareixeràs entre els jo plecs de Jabba the després us Hutt, dic una allà. cosa fora càmeres M'agrada. d'aquesta pregunta. Recordeu-m'ho que us ho digui. Vale, seguim. Jo he pensat alguna cosa, també. Llença. No. Crec que anem pel mateix camí. Vale, crec que ho Vinga, estic la última pregunta. Què preferiries, Entràs? Sopar amb J.R.R. Tolkien, que Ahà. és l'escriptor Sí. de Senyor dels Anells, o no haver vist mai El Senyor dels Anells i poder tornar a gaudir-les per primera vegada? Clarament la segona. Sí, Sí. però Tens l'oportunitat pensa de- que si la tornessis... O sigui, vale, la tornaries a gaudir, però llavors voldries Aviam, tenir ganes... Aquí tenim Saps el el que tema vull de dir? que, clar, És la pescadilla que se muerde la cola. el Senyor dels Anells, el tema és que és una novel·la. Llavors, jo què? vaig llegir la novel·la Mhm. 4 o 5 vegades abans de veure el... Uau. Ja, doncs, Sí, però estic dient de sopar amb l'escriptor Clar, i des preguntar-li el d'aquesta que vulguis. Des d'aquesta Amb Klaus Tebet. perspectiva agafaria l'escriptor. Si em diguessis com m'he gaudit la pel·lícula, la pel·lícula és sublim, és molt bona, a un nivell altíssim. En quantes hores et mires totes les pel·lis? Si són agafes llarguíssimes. l'extendida, són quasi 13. Prefereixes aquestes 13 13, hores tornar-les a viure per no que dir passar 14. un sopar amb ell? Com a primera experiència. Sí, home, és que és jo molt crec que dura, també, Però és que, clar, no? És que està molt ben feta la pregunta. està molt ben feta. Gràcies. Jo segurament escolliria les pel·lícules. O sigui, no saber És res, si no sé res, absolutament res, Clar. escolliria les pel·lícules. És que s'ha de dir que... O sigui, el típic de... Bueno, tu, amb la Casa de Papel, que t'has mirat 6 vegades, imagina't tornar-te a mirar la Casa de Ja, Papel per en primer aquest cas. cop. Per primer... És que és una locura. És top, és top. O Ataque a los Titanes, Peaky per mi, Blinders. que me l'estic mirant per segona vegada. Sí, no, és cert. L'emoció amb la que vius per primer cop una sèrie, una saga que t'agrada... O Prison Break. Jo, per exemple, Harry Prison Potter... Break. Buah, pagaria diners per veure Prison Break sense... Exacte. Però Jo només Harry- la primera temporada. Jo Harry Sí. Potter.
Jo Harry Potter. Ja, Harry Potter. Començar de zero. O sigui, la primera pel·li de Harry Potter... Uau. Saps? Viure-la sense saber res. Sense saber qui és Harry, sense res. Tu ets bastant hater de Harry Potter. No, aviam, jo entenc que hi ha un tema generacional aquí, no? I Harry Potter també és una icona, però només cal dir que Harry Potter és la còpia barata de Senyor dels Anells i de Star Wars, clarament. Ui, va. Vaya, puto gilipolles. Ui, va. Vaya, puto gilipolles. No és que sigui hater, M'he llegit els llibres, els he gaudit, però, òbviament, per mi són molt més referents al Senyor dels Anells i altres, no només aquest. Has acabat amb la secció? No, què va? Vale, quan acabis vull tirar-li una pregunta. Vale. Ara és I quan per m'humilla. ràpid, el test del Senyor dels Sisplau. Anells són 3 preguntes molt ràpides. Nom del cavall blanc del Gandalf. Sombra gris. Heavy. Wow. Quina paraula utilitza Gandalf per obrir la porta de Moria? Mellor. Melón. Mellor. Què melon? T'està- Melón. Amb 2 L's i una N. Sí, melon. He dit amb N, no? Ho ha dit bé, ho ha dit bé. Di amigo i entra. Uau, breu. O sigui, a sobre t'ha corregit la Sí, pronunciació. és bastant heavy. No he vist la pel·li, però estic flipant. I quina criatura es troba Frodo al bosc tancat de Lothlórien? Criatura que es troba... Torna a los... Frodo al bosc tancat o bosque cerrado de L-O-T-H Lórien. Lothlórien. Deu ser Tom Bombadil, potser? No? A Incorrecte. Lothlórien? Una criatura. Frodo. Sí. Una criatura que tu et follaries abans que Jabba the Hutt. Gollum. A Lothlórien? Això ficava a TikTok. A partir d'aquí, si saps tu més Al bosc de Lothlórien? Que podria ser. que podria ser. Podria ser. Bueno, potser ho revisaré, però no... No passa res. No em quadra, Has superat el test. Corregim-me a mi, has superat el test. No passa res. Molt bé, sí, molt bona secció de Ferri Gràcies. Molt bé. i molt bé, Àntrax. Abans de tancar la secció et volia preguntar. Llavors, el Senyor dels Anells, per sobre de tot, Què vols dir per sobre de És tot? Per la sobre teva totes les saga pel·lis? preferida. No, home, no. Aviam, és per mi... Bueno, és que clar, jo vaig créixer amb El Senyor dels Anells. La història és... El meu cosí em regala el Hobbit, llegeixo el Hobbit i em quedo enganxat a la literatura fantàstica arrel d'això, no? I després ve El Senyor dels Anells i venen un munt de novel·les. Hi ha moltíssimes pel·lícules que em semblen brutals i que no estan fora del Senyor dels Anells. Si hagués d'escollir una, és molt difícil. Senyor dels Anells seria top 3, segur. i Harry Potter o Star Wars, entenc que Star Wars. Harry Potter estaria molt per fora de... molt Sí, fora sí, dels sí. tops. Ha dit abans que Harry Potter és una còpia de Star Wars. I Nàrnia, què tal? No. Ratchet. Aviam, no? És que ja sé per què m'està preguntant. La seva idea, la idea de fer una secció englobant aquests temes Sí. era del Ricky. Sí. Què passa? Que el Ricky com a guionista careix bastant. Molt. Llavors, el Caracol s'ha anat al xat GPT i ha dit, digue'm pel·lis i sèries que era fanàstics, místiques o fantàstiques o alguna cosa així. I clar, jo quan m'ha passat pel grup de dir, estaria guai fer una secció, i jo he dit, vale, ja me la preparo jo, m'obre per privat i em tira la llista aquesta, Cròniques de Nàrnia, alguna merda més de Aviam, pel·lis. són molt bones novel·les, també Sí, hem de dir, però- però no són... El laberinto del fauno. Com a pel·lícula... A mi m'agrada molt El laberinto del fauno. Un gran pel·lículon, Vull A mi dir, m'agrada. Puente de la Viti, també, t'ha patat dir. La princesa Mononoke. de les El millors secreto de pel·lícules, Puente si Viejo. no de les millors Sí, d'animació. una novel·la. D'animació. D'anime? De les 4 de la tarda. Amb les Princesa marujas. Mononoke Cuéntame. és de les millors Pues cuéntame, m'agrada pel·lícules molt. que pots veure d'animació. Sí. Conan el bàrbar. Bueno, és ultra mític. O sigui, veure Arnold Schwarzenegger Bueno, dius veus. fer Conan el Bàrbaro. Ho ha fet el xat GPT. Sí. Però bueno, jo on volia arribar era... Almenys tinc la idea, després d'executar-la... Sí, tu volies tirar el que havies buscat i ja està. Sí. Un incís, vale? M'ha ajudat molt. de fet. Sí, ja has agradat Oriol, sobretot. Sí. Estem parlant de sèries i Guillem Roy ha intentat faltar a diferents sèries, entre elles Cuéntame. Sí, Llavors jo vull demanar respecte per Cuéntame, perquè és un seriote sense precedents. I t'ha durat molts anys d'antena. Llavors jo ara vull demanar... He tirat una sèrie espanyola de merda. El secreto no... Llavors ha vist l'oportunitat d'intervenir a la secció. És que vale. porto 20 minuts aquí, bueno, mira, el mòbil, parlant de Gandalf. Bueno, amb tot el respecte a Gandalf. em suda la Sisplau. polla. Vale, Pues va, passem a la teva secció, niño, així... Sí, així Ja per em resumir. dóna, ja em dóna, sí.
Bueno, És bona heavy, tarda. és heavy. Com ja sabeu, cada setmana a la meva secció anem repassant diferents notícies dels medis locals. Ja, no dic quina. Bueno, que m'han fet gràcia, que són importants per la ciutat i que, bueno, que podem comentar. Se m'escolta? Sí, sí. Perfecte. Bueno, primer de tot, la primera que m'ha fet molta gràcia, roben la targeta de donacions d'un santuari a Sant Cugat. 2 individus van entrar al santuari de Schoenstatt, a Valldoreix, i es van endur 100 euros. És a dir, hi havia una targeta, que la gent va filant donacions, i han fet la xurri-bangui. Bastant lleig. Dos fiticants. Home, sí, no? Perquè és algo religiós, entenc, Sí, no? sí, és bastant lleig. Aquest? No ho entendre. Un santuari que... Schoenstatt, a Schoenstatt, Valldoreix. ja saber això... No vull saber-ho. El santuari de quina religió La és? notícia no ho diu? No he volgut aprofundir molt. Vale. No sabem si s'han trobat els culpables ni res, no? No. Simplement, Schoenstatt té 100 euros menys a la urna. Bueno, els 100 euros que tenia Schoenstatt Ja no els té. ja no els té. Vale. Vale, passem a la segona, que per mi és algo importantíssim, que és el barri de Monestir Sant Francesc, és a dir, la plaça del Coi, acomiada la seva festa major més multitudinària. Hòstia, Aquí ja sí. S'ha gravat. Bueno, clar, sí? a veure, Una setmana, no? la setmana passada començava, que vam trucar a invitado especial. Ni m'he enterat. Bueno, No. evidentment que no. Jo he de dir que sí, ara explicaré. Bueno, La teva àvia, no? la seva festa major més multitudinària. El barri Sant Cugatenc ha viscut 3 dies de festa grossa amb una vintena d'activitats per totes les edats. Recordem, que això ho diem perquè la setmana passada va intervenir en el podcast un gran col·lega, és el Rafa García, Company de feina d'entres. i company de vida, jo diria. Sí. No? Bueno, amb 16 anys vaig entrenar. De fet, la parella entre Rafa García segurament és dels Oye, dile a l'entrat que me pase la bola. Va deixant això alguna vegada? Bueno, una. Por eso entrenaba yo. Sí. Di que estoy en la esquina comiendo palomitas. O cambias a l'entrat o me voy. No, això no va dir mai. A mi No, no, la teva va ser la de tráeme la silla. Allà a l'entrada, tráeme la silla, Rini. Ponme un pícnic aquí o algo. No, vam intervenir i vam comentar diferents aspectes de la plaça del Coi, que és aquest barri de Sant Cugat on viu el Rafa, i vam parlar sobre kebabs, sobre festes i tal. Dit que ja han gravat, que van ser 3 dies, ja hem dit prou, vale? No fa falta tornar a trucar a Rafa per veure si ha viscut les festes o no, perquè segurament no les ha viscut, i ja està. I per últim, una que m'ha fet molta gràcia, que és notícia, rajoles trencades. Bayo denuncia l'estat de les rajoles del carrer del Carme. És a dir... Carrer del Carme. Del Carme. Del Carme. El Carme. Perquè Hi davant del ha una pavelló. persona que es diu Bayo, Albert Bayo, que s'avorreix molt i que decideix enviar fotos al medi local, Sense faltar. al qual... penya. Fiques un pi. No, ja està, no passa res. A mi em sembla una gran funció, una rajola trencada, et fots una hòstia i... Però també et dic, Mira la foto, va. indemnització que t'emportes, I a més, sí, però i a No l'hòstia ja diguis. te l'has endut, No diguis, tira't. Tira't al terra. No de foto. Bueno, primer t'has de fotre a l'hòstia i fer-te mal, no sé si t'ho Això canvia. Això és de bon ciutadà, també et dic. Llavors, I a mi, jo, tot el recolzament a aquest personatge. Però jo perquè ja super té... en contra que s'utilitza el medi local per fer aquest tipus de tonteria. Tonteria absurdes. És que no pots fer la seva secció sense liar-la, tio, a camions. No, em sap molt de greu. A mi Increïble. m'ho dit que faig això, jo faig això. A mi em sembla una tonteria. Em sembla molt interessant lo de la plaça del Coi. Molt interessant, perquè així sé que hi ha al meu poble. Però hi hagi una rajola trencada al carrer del Carme. On està el carrer del Carme? Ni idea, bro. També et dic Una que... forma de denunciar, no? Clar, imagina't que va la teva iaia... La meva I iaia solament ha vist a tot Sant Cugat al Twitter i ha dit, hòstia... Té Twitter? Té Twitter? És que no. És que som família de niño de tenir Twitter. La I meva ha dit, no diré mal mitjà, ja l'ha dit. Ja l'he dit, no? Bueno, no passa home. res. No, em prefereixo. La meva iaia... Deixa'm veure això. No, però dic que la teva iaia potser... Imagina que s'entrebanca amb aquella rajola. No, llavors ja voldràs que ho avisis. Clar, no? llavors potser jo seré Albert Bayo. Va, exacte. Pues, va, aquí estem. Molt bé, no, Riri? Bueno. Bueno, també per final. Després d'aquesta Han sobre les carència tres d'empatia, notícies no? Més Podríem destacades dir. de la setmana. Imagina't el nivell, no sé què ha dit, perquè no funciona. Carència imagina't- d'empatia. Ha dit això. Ha dit això? Sí. Ojo, si aquestes són les 3 notícies que més gràcia m'han fet i que més importants he vist, imagina't el nivell de notícies d'aquesta setmana a Sant Cugat.
Bueno, no han passat moltes coses. T'ha dit que mai aspiraré res polític i res econòmic. No. A no ser si graciós, no aspiraré. Aspiraré un berenjenal i ens quedarem sense estudi. Jo crec que t'hi has ficat directament, però... Sí, és que... No, O sigui, sense intentar-ho, ja ho fas, imagina't com ho Ah, bueno, intentis. O sigui, no, però el pots anar el perdíssim. primer capítol em va passar. Però vaig aclarir-ho molt, Això encara no ens han dit res, estem bé. Sí, sí. Sí, Encara... també et dic, encara no s'ha emès el primer programa. Censura. L'has passat? Censura, Sí. censura. S'ha escoltat ja. Bueno, a Estamos partir bien. d'aquí hi ha un home que està a la cabina, que està ara passant? entra. Sisplau. Estem... Bueno, és Mostra que davant també de et les dic No, però càmeres. Rubis. que ara... Però un bailecito aquí enmig, què? Ara Ojo, ve- ara- Castigo o fantasy? Quan has dit un home em pensava que venia un home estrany. No, a veure, tarats, que ara ve la seva secció. Sí. Vull dir, Vale, River. aquesta setmana... Que per mi és la millor. Aquesta setmana hem ficat una enquesta a Instagram en la qual la gent ens podia dir pues, preguntes, temes... Llavors, jo no els he mirat, no he mirat res, alguns sí, però Riera liderarà aquesta última secció i, per tant, pues, a veure què ens ha dit una miqueta la gent. He de dir que, per després em tireu merda de la meva creativitat, aquesta secció també la vaig pensar jo. O sigui, No. Un No aplaudiment t'equivoquis, pel Riqui, no t'equivoquis. un aplaudiment. Sí, a part de que sempre busques que t'aplaudim, t'aplaudirem. Molt bé, Gràcies. Riqui, ets el Però amo. jo no he criticat la teva creativitat. La meva execució. Exacte. Vale. O sigui, idees tens, però no... També, aviam si n'has de Falta puto una amo. mica... S'han de Un concretar gilipolles, però acció. ens has el puto amo de acció. l'hòstia. Exacte. River, sisplau. Vale, les tinc aquí, d'acord? Primer volia fer un incís i saludar el gran Pistol Oficial, Sí, Gran, que ha Nevera posat Pistol. ídols. sí. I- I ha de venir, me'l vaig trobar al gimnàs i em va dir, a veure quan em convideu. Està fent això millor i a Rubí. Sí. I jo segur. És un gran artista. I jo segur. Vist és a puto amo. Un grande en tots els aspectes. Està Sí, sí. fortíssim. Ja està bo. També. 40 anys, està fora el cabron. Déu-n'hi-do, Richard? Un tio d'actiu. Bueno, i la segona persona que podríem saludar és a Marito One vs One, Sí. Ojo. que diu, ho he vist, que ho he pregunta si fem col·labo. Riqui, ja t'està cridant a les canxes un altre cop, No, encara no m'ho ha dit. Espero que no m'ho digui. Ara me'l baixo ràpid. Creus que Estic molt Ja rovellat. el clip per contra... fer anunci. Sí, Estic creus molt que contra rovellat. Marito o contra el guanyes? Estic molt rovellat. Hauria de fer uns quants tirs abans i llavors sí. A Una més, mica d'escalfament. Ara peso molt. Clar, jo ara amb pots contacte soltar-te heavy, tu, amb aquest petxe de portes, és que tio. faig gym i tal. Estic més tosco llavors. És que Ritter està per Abans jugar a només em Copa, limitava. tranquil·lament. No. Sí, a l'NBA. Vinga, entres. Ja parlem amb Marito. Següent. Vale, començo amb la primera pregunta o no? Sí, dale, venga. Vale, Sionix Gonza diu, top 3 mamíferos a los que ganaríais en una batalla a muerte cuerpo a cuerpo. Jo Mamífers. em baixo qualsevol. Un dofí? M'ho puc repetir? Si no, escolto. A un Ara, dofí, ja està. a un dofí te'l baixes. Top 3 mamífers que et El baixes. trec de l'aigua i el mato. Ja està. És com- mamífer, i no? que- Vinga, burro, no que ha dit ens el Ja, baixem però, o que no? però que sigui mamífer trinca- pot, el trinques pot respirar tu. fora de l'aigua, Ted. Ja, però que no fora, s'ofega. fora de l'aigua és Uah. molt poc hàbil un No ho dofí, sé, per no dir tio. que no es pot moure. Però El primer entenc trincat, que és a punyos. Sí, sí, a cuerpo a cuerpo. Bueno, un dofí no te'l baixes, Ted. Clar que sí, bro. I com el treus de l'aigua? Un dofí em Agafa rebenta la el vida. trec de l'aigua. 100%. Què l'has de treure? Et fot un muerdo i et deixa fer... A veure, una entres... cosa. veritat. Dóna sabidoria. A quin mamífer et baixes, tu? Jo hauríem d'anar a l'altura, jo què sé, dels esquirols o... Oh, tira una mica més amunt, bro. Ni un conill, ni que sigui, entres, Un cabrón. conill no Clar, és... això, no és ma- conill, així és esquirol. mamífer. Clar, que posa ous, un conill. No. M'he liat. Primer trincar un conill. O sigui, agafa un conill. Però ves estem i parlant de agafa. que ens fiquen a un ring amb el conill. I no pots sortir d'allà. És un No? espai reduït. Clar. Exacte. O sigui, Home, és que si a amb sobre un l'he de gos- caçar, que estem un al gos- paleolític. No. O sigui, què hi ha per sobre? Què hi ha per sobre del conill? Vale. Una liebre. Mira. Vale, però i ara, més xungo que un conill... Una guineu, guineu. sí. La guineu la mates. Una guineu me la baixo segur. Però si són així, entres. 100%. Amb Però unes fas 90, arrastades, tio. unes arrastades m'emporto. Clar. Però ella s'emporta Un el cap per gos, una tralla. o sigui, Un gos al rebenta, un un gos gos al rebenta. Sí, evidentment, Aquí Ted. posat. Bueno, ojo, Rottweiler. Una altra cosa és que aquests Em baixo a 3 gossos. No, però, Andrés, has d'entendre una cosa. Si estem parlant de chihuahuas, et diria, vale, però... Però, Si és un pastor tamany mitjà. alemany... Vull parlar jefe. El Andrés, pastor alemany a un. Un pastor alemany, un. la cosa és... Tu has jugat a Kino der Toten? Saps? Saps el que és Kino der Toten? El mapa de zombis de Call of Duty Black Ops? No. Agafaves el pastor alemany i deies, crac. Pues jo faria el mateix. Sí. Crac. Sí, Bueno, sí.
bàsicament... Que no t'enganxi cap pastor alemany que et deixa fet una coca, però vamos. Digue, River. Bueno, no, anava a dir que en aquest joc la idea és que no que, o sigui, que si tu el mates abans, guanyes. O sigui, potser acabes destrossat, saps? Ja. Un pastor Potser alemany pillo la malvas. ràbia amb un Clar. pastor alemany, però el mato, no me jodes. Home, És veure qui mor abans. evidentment, un pastor alemany te'l Però baixes. també et dic, A punyos, eh? entres... Sí. Jo crec que no, jo estic amb l'Andrés. Jo crec que un pastor alemany em fot, però una rebentada Una històrica. rebentada, però que... Jo era un pastor alemany amb rebentada. t'enganxarà Si a la que pel em braç, mossega li fot un puny. Jo crec que... Ara desperta, tete. No, és evidentment. impossible, tete. Eh, No ningú. Un pastor alemany em rebenta la vida, jo crec. Poc es parla. El gos del Riti, al baixo. Bueno, és que el gos del Ziggy no està ni per fer 4 És passes. un hàmster, està claríssim. Digues. Poc es parla de què has dit esquirol, eh? O sigui, t'estimes molt poc, entres. Un puto Tot el esquirol. contrari, tinc un respecte absolut cap a la Els naturalesa. esquirols. No me'ls menjo. No és per però, començar. evidentment, jo respecte cap al món animal mai mataria un Ja, pastor però- alemany. però- Però estic ja, dient una estem situació parlant- de vida o mort. Estem parlant de que, clar, anem a posar que el conill ve i em vol rebentar. Vale? Això per començar. Pues llavors, clar, un conill sí que el rebentes. Una llebre, una guineu, per ahí Sí, estaria. segur. Però a la que comencis a pujar una mica, hòstia, els gossos, un gos salvatge, no estem parlant d'un gos d'aquests que domesticats, però et rebenten a una... Un gat? t'enganxa per tot. Hell no. Un gat no. Un gat te'l baixes. no. Un gat te'l baixes, Jo no? crec que un gat no. Que un gat, Que el que el mates. ser humà pot, amb un gat perfectament. Ja, amb un gos també, tio. Amb un gos. Depèn del gos. Sí, Bueno, una gos, No enganxa un bitxarraco. Un gos és una hiena. Al final, la hiena és un salvatge. A la hiena me la baixo també. Ets un No, Iene. Bueno, el pròxim dia fem un podcast de... Crec que és la meva cosina, molt grande. Un llop te'l baixa? Ja l'he dit, la Sioni, o Siona. Això, Siona, la meva cosina, un saludo. Següent. Vale, Com es diu? Siona. No, així, guai. diu... Bernat Solivelles, diu... Quina professió us hagués agradat fer en l'època medieval? Wow. I dona exemples per si sou poc creatius, però primer penseu una miqueta. Bueno, jo potser la professió més antiga de la història. Gigolo. Hell yes. Jo alguna que impliqués molt poc esforç i molta recompensa. L'Enrique seria un bisbe. Jo no comerciante. Jo requereixo molt esforç físic. M'aguallaria. Comerciante, ojo. No, jo et veig a tu i bufón de la corte. Saps? No, jo forner, jo segurament forner. Ojo. Ojo. Allà a tu t'agraden les fent cocinitas. pa, tal, saps? Ojo, Pel poble. A mi sempre m'ha semblat molt interessant la professió de herrero, Sí, el que feia aquesta, espases i aquestes coses. Vamos, saps? Això series tu. A mi és una de les professions que més m'agrada. Dintre de professions seria aquesta, sí. Després, òbviament, molaria ser un cavaller o una muda d'aquestes. Clar, un no? burgès de Vaya pal. No, Cavaller molt pal, què dius? Bueno, No, no. si vas amb el cavaller i enxufes d'aquestes... Abans d'això em faria bandolero, saps? Sí. I tu, River? Jo, constructor. Paleta. Constructor. Paleta, un constructor. Sí, paleta. Bé, tindria feina sempre, Sí, en aquella època. Els castells van caient, no? que estic allò per reparar-los. Ojo conductor de carros, saps? Transportista, ja. Ja, però Carros. allà et poden matar els bandolers, eh? El meu carro. On està? Jo crec que és moment de treure una No, això. home, no, que la gent no fa gràcia. No fa tanta gràcia. A tot això, cabrons, el meu carro, on collons està? I me'l sé sense l'àudio. Poques Va, River, va. Diu... Cajal 52. que Grande, No amic sé meu. qui és. Ah, vale. Si fóssiu milionaris... Com li diu? Diu, si fóssiu milionaris, quin local, empresa, negoci compraríeu i què faríeu en ell? Si fóssim milionaris, quin local o empresa compraríem i faríem amb ell? Al munt. Ojo al munt, ja parlaríem. Tirar la del teu TFG, no? El treball de crèdit de síntesi. milionaris i haguéssim de comprar. Sí. Ah. Que no Un crear. local... No, comprar. Un local o negoci. Jo ho tinc clar, eh? Segur. A veure, River. El pa del Mirasol. No, Ah, el McDonald's de plaça Catalunya. Bueno, clar. Sí, i en què el convertiries? No, No, ho mantindria, però un m'agradaria traspàs, jo... un traspàs. Ah, però la pregunta McDonald's ja o la t'estàs Secretaria. No, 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 la pregunta és, tipus, quin negoci tipus, et quedaries tu? I què faries És a amb dir, ell? me'l compro Te'l i pots- me'l quedo. Me'l compro, me'l quedo. Una immobiliària, compta? Sí. Pues em pillo una immobiliària. I pillo pisos, tinc actius. Típic TikTok de Sí, tengo sí. un activo
despignoro, o com es diu. Despignoramos. Ignoramos, I faries sigo invirtiendo. Sí, però això no pot fer una empresa, crec, I faries TikToks dient, tengo un love, dient. No, Uah, m'encanten aquests TikToks. I jo els miro i no tinc pasta. Tu, però tireu per algú també que sigui així com més... Realista. Sí, o sentimental, saps? Que diguis, va, pues jo què sé, pues el món és divertit, saps? Ja. Ah, no, una immobiliària... Vale. Eres Jo el punt. mamut. Punt. Jo el mamut. Vale. I de veritat. Tu entres? Jo estic en ello, però no acabo de pillar. Jo segurament La Huesc. enganxaria alguna empresa xunga i la desmantelaria, alguna merda d'aquestes. Un matadero, no? Sí, alguna porqueria o... No sé, no sé, algo molt xungo i diria... Sí, si tirem, jo si tirem pel business, una funerària. Sí, això no s'acaba mai, clar. Però per això. Ja, és continu. Està tot pensat, és tio. constant. Última? Sí, vinga, dale, va. Va. Diu Pau Sala. Hòstia. Cuina plats preferits que sabeu cuinar així bé. Podeu fer molts tops amb això. És un fiticaldi. Sí, aquest tio. Bueno, la Cambodja, no, aquesta? Andràs? Kombucha. Cambodja. Jo l'he pillat molt al truco a fer uns potebols de guapos. Digue-ho tu. Cebolla crunchy. Però el saps fer? Aguacate. T'ho prometo. He après bé i sobretot el difícil és el tot de l'arròs, tio. Però combinar-ho i tal té certa gràcia, no? Però el tot de l'arròs, és a dir, fer bé l'arròs és lo difícil d'aquí, jo Un crec. pèl de maionesa, un pèl de mostaza. I com era? Cebolla Cebolla crunchy. crunchy. Entraràs tu perquè Edamame. agafes una hamburguesa de llenties i la fiques a la planxa, però No, clar. jo agafaria un... No Un escol. Quin és el teu plat estrella? Ara mateix el plat que em faria més seria unes llenties amb garam masala. Uau. Uf, que bo. Què soparàs avui? Vols dir Doncs què no ho vols? sé, suposo que em faria... No, què faries? No, què faràs? Sincerament, quan obri la nevera, Ja, algo ja, fàcil ja. i senzill. Jo... Tiraria d'una mica de tofu, no sé, alguna així. Sí. Un tofu marinat amb soja, Uau. senzill. És que el fill de puta... Fiques una mica de gengibre, fiques a la paella, tofu, soja i una mica de gengibre i allò està increïble. Niño, l'altre dia vam anar a sopar al sushi per celebrar que el Marçal es casava Sí. i tal. Adivina qui es va demanar tofu. No. El sushi de bufet lliure. Sí. Primera persona de la història humana Ah, el tofu Sant portava ja molts anys. I a la Això s'ha de dir. a la boda va demanar unes croquetes de... no sé de què eren i se'l van fumar heavy. Sí. Van dir, sí, ja te les portem. Perdona, no tenim teniu algú contemplat que era vegetarià? Llavors, Et van portar tofu al sushi? Sí. sí, hi ha un plat que és de tofu. A I més, tofu sé ell jo tenia sé. una mala pinta, segur, i no s'aguantaven enlloc. Tio. Teniu una hamburguesa No està vegetariana. increïblement bo, però tampoc està terrible. Jo el meu plat Molt. estrella, arrosset amb la carn, la típica paellita amb la carn. L'altre dia vaig fer una ja amb llemes curades amb soja, també. Sí, vas fer la foto. Sí. És que m'agrada cuinar, Tu, Jo, Ferri? o... truita de patates. M'agrada molt fer-la. Carbonara. També. I difícil de fer-la bé, No, fer-la malament és molt fàcil. La carbonara. Sí. Tipus Sí, fer-la bé és... la bona. Ho has de fer, saps bé? I també m'agrada molt el tema de burritos. Ara m'estic aficionant a fer kebabs caseros, saps? Amb una pechuga de pollo, saps? I fent la salsa de iogurt casera. Això em tope sona de bé bo. a mi, És molt fàcil. la salsa. És que Ferrao té un lado oscuro que Sí. no mostra molt de Masterchef, el Tete. No, cuina bé, cuina bé. Bueno. Ser la novia de Ferrao és un xollo històric. És wifi material, el Ferri. Hell yes. I tu, River? A mi el que se'm dona bé és menjar, no cuinar. Se li dona bé menjar, no cuinar. Llavors jo, Estic al teu equip. un ou fregit, tal, bé. Alguna tonterieta faig, però gràcies a aplicacions i poqueta I una cosa més. birreta, no, River? Tu ets de Thermomix, no? Sí, Olivetes, patatetes i... Sí, I River és molt de vermut. de vermutet, molt, saps? molt de vermut. Després uns espaguetis al pesto i vinga. Ja, Uf, pesto molt bo també, Però No, està entrant una gana, vaya pal pot. Sí, Déu-n'hi-do, Com? El pesto fet o de pot? No, de pot. No me'l faré jo. Per No la tabalis ni un pes. Ell fa els espaguetis allà, tira el pesto. Tu te'l fas tu? El pot? O sigui, el pesto el sabeu fer bé, vosaltres? És fàcil, És es veu. senzill, sí. Ja, hòstia, estem molt És albahaca, pinyons o nous i parmesano i oli, no? Sí, sí. Ja està. No és gaire... Tritures Està molt bé, i està molt bé. descarga. Molt bé. Bueno,
Pues res, fins aquí aquest 26è episodi. Ha sigut mogudet, a l'inici sobretot, però ha sigut un gran plaer tenir-te aquí. Entres un aplaudiment per ells. Gràcies. Molt bé. Ja tocava T'has passat que bé, vinguis. Abans de plegar vull reconèixer que era Mellor, a més refinable, em sembla. Tenies raó, ara ho he recordat, així que... Tu has passat bé, Andrés? Molt. Sí. Sou uns tarats. Però digue-ho bé, si no... Tarats! Ara. O sigui que res, ens veiem al següent episodi. Vinga. Vinga.